Cloenda de la 11a mostra escènica celebrada entre l'1 i el 10 de juny, organitzada per la Titella, Casiopea Teatre i la EMAE. Era el moment de fer entrega dels reconeixements i guardons tant als participants com als patrocinadors d'aquest esdeveniment cultural tan arrelat a la Pobla. A banda dels guardons, l'Ajuntament va fer entrega a cada grup participant a la mostra d'un xicotet donatiu econòmic per ajudar a continuar la seva tasca escènica. És difícil superar perquè n'hi ha molt de nivell, molta qualitat, cada vegada ho fem millor i la veritat és que sí, s'han superat. N'hi ha que dir orgullosos, com diem a l'inici de la cloenda, que la Pobla és un referent en teatre i la Pobla en esta mostra s'engrandeix. Per a finalitzar el matí, la última de les representacions de la mostra, obra de teatre de carrer titulada Convictus, de la companyia Passabarret de Tarragona, circ, clowns i humor per a tots els públics, rendint un clar homenatge a les desaparegudes trupes de pallassos, per amb una posada en escena contemporània. Malabars, humor absurd, acrobàcia i música en directe van ser la seva carta de presentació.